la realitat és que quan va sortir la convocatòria de la direcció del festival, jo ja portava 10 anys al Gran Teatre del Liceu i trobava molt a faltar el teatre, la dansa, els projectes més petits, i va ser un moment de pensar que... Jo sempre penso que en la gestió cultural cal moure de tant en tant els projectes, sinó és una feina que si comences a no ja estar avorrida, sinó no tenir reptes en realitat grans, no està bé perquè ja no tens la mateixa energia. Doncs era el moment de pensar en moure i el projecte del festival era perfecte pensant en que tinc una transversalitat, he treballat amb dansa, amb autors, amb música, amb teatre, era com provem i així he arribat aquí. Jo crec que el primer moment va ser una mica així com estar sobrepassada, després crec que cal no donar-la massa voltes, perquè si te fiques massa en si estaràs o no estaràs a l'alçada, si podràs, si no podràs, la qüestió és ja estàs aquí, o sigui, millor que puguis fer-lo i per suposat, és una responsabilitat enorme i per la ciutat és com el festival d'estiu de Barcelona, però la realitat és que no pots bloquejar-te ahí, o sigui, cal fer les coses perquè, crec que és la meva feina ara. Penso que el grec que jo he trobat està en un moment molt sa, amb molt reconeixement, tant local com estatal com internacional, i crec que l'única cosa que es pot fer ara és reforçar tot això. Jo crec que sempre es pot créixer, això seria si no, però ja et dic, crec que cal créixer de formes més creatives, o sigui, perquè normalment pensem per créixer cal tenir més diners. Que potser estem en un moment que cal pensar de manera diferent o de manera una mica més creativa i sobretot escoltant molt totes les possibilitats. Sense dubte la tria de l'equip, perquè crec que quan vaig arribar era un moment de molt moviment a les oficines del festival i vaig trobar per un costat una part d'equip fixa que calia que coneguessi a la nova cap i per altra he tingut l'oportunitat de fer una tria de 2 persones que estan treballant al meu costat, que són la Núria Ramis i la Montse Portuts, i sense dubte aquest ha sigut el primer repte i crec que m'agrada pensar que el primer èxit. Aquesta és una de les grans batalles del grec i de la cultura en general. Nosaltres ara tenim un estudi de públics que hem fet amb Tecnecultura i hem descobert que la cosa més sorprenent del grec és que cada any entra 4.000 o 5.000 persones que mai han estat al grec, que dius, no pot ser que a Barcelona encara hi hagi gent que mai ha... Sí, això passa, però també surten 4.000 o 5.000 persones que no tornen o que no han tornat en els darrers 4 anys o així. Doncs per mi, clarament, aquest dibuix el que fa és que el verdadero èxit seria fer aquesta gent que ve una vegada que torni una segona. Jo he dit des del primer moment que la meva tria sempre seria en ares de la qualitat i la contemporaneïtat, sense prejudicis de què és ser contemporani. Crec que aquesta frase l'he dit moltes vegades, però és que creo de veritat en ella. Crec que no estem en un moment de talibanisme, o sigui, crec que en realitat tenim la sort de que puguin conviure moltes coses i per reforçar una altra cal no jutjar altres. I per al públic jove crec que la qüestió és donar coses que desperten la seva curiositat, així que tinguin un ritme o una novetat, que siguin sorprenents i no ens enganyem, a bon preu. I el grec això ho té. El fet de ser el Festival d'Estiu de Barcelona. I crec que aquesta és l'altra cosa que cal reforçar molt. Mai arribarem a ser una ciutat festival, perquè tenim milions de turistes, perquè és una ciutat gran, però a mi sí m'agradaria pensar que en un moment donat part de la gent que ve pensant que potser es trobi alguna proposta cultural que li interessa o pot trobar una nit diferent passant-la al teatre grec o, crec que és una part que dona molta personalitat al festival i l'altra cosa és precisament
que està tot inclòs, que hi ha música, teatre, dansa, circ, que totes les disciplines, que pots parlar també amb les arts plàstiques, que la conversa institucional és una realitat. Tot això crec que és la realitat que marca una diferència al Grec, que és realment el festival per tothom, tant el públic com els artistes. Crec que col·laborar, parlar de la possibilitat de que les obres tinguin una vida més llarga, parlar de la possibilitat de que hi hagi un circuit real, fer conèixer també als programadors, perquè hi ha molts teatres a Catalunya, hi ha molts teatres a tot l'estat que programen amb coneixement de les coses que són més mainstream, i crec que és la nostra obligació també fer conèixer altres produccions, fer conèixer altres artistes per despertar aquesta curiositat i també treure la por de que fer coses distintes és peligrós. A veure, no hi ha competència, cal que hi hagi diàleg. O sigui, si estem parlant de... Crec que la pregunta és clara. Temporada alta i el Grec podem tenir, per exemple, una relació més tensa o més dialogada. Crec que el meu tarannà i també el de Narcís i el que havia abans en Sunyer és que cal parlar, cal trobar la manera de poder donar la millor oferta i compartir informació i compartir el viatge. És important compartir el viatge. Jo soc molt omnívora. Ara la veritat és que m'agrada molt quan veig coses fora de Barcelona, sobretot perquè tinc la sensació de no tenir res a veure. Perquè ara, si no estàs pensant en que cal conèixer l'artista per si de cas et presenta un projecte, si no és la institució, doncs el veure coses sense pensar si és programable o no, la veritat és que és un gust. Jo recordo amb molt de gust el concert del Kronos Quartet con Alba G. Corral i que estava Maria Arnal. Aquest concert va ser molt especial, no recordo exactament de quin Grec és, però sí lo recordo com una experiència molt maca. I jo crec que no va ser la meva primera vegada, però sí és la que tinc com més clara al teatre grec. I jo estic convençuda de que sí, de que he anat a coses al mercat i a coses al lliure sense coneixement de que era grec. Així que, bueno, ha sigut una relació progressiva. Moltes gràcies a vosaltres.